La xarxa de comunicació local seguirà de ben a prop aquest cap de setmana els actes de cloenda de la presència catalana a l'Expo Milano 2015. Sota el títol Catalunya a Milà, s'han previst exhibicions de cultura popular i tradicional, així com actuacions musicals que seran retransmeses en directe per les televisions locals amb la participació d'Olot Televisió i del seu director, Albert Brosa. Es faran tres connexions. La primera a les 12 del migdia, on la cultura popular serà la protagonista, amb actuacions geganteres i demostracions castelleres. A la tarda, la catedral Il Duomo cantarà en català amb les actuacions de l'Escolania de Montserrat i el cor de cambra de la catedral de Barcelona. I a la nit, el fi de festa constarà d'un ball de diables. Generalitat, Ajuntament de Barcelona i Diputació de Barcelona han organitzat aquesta presència catalana, que també comptarà amb una mostra gastronòmica com a eix central. Tot ho podran veure a través d'Olot Televisió. El fet que la xarxa de comunicació local estigui aquí, el que permet és que totes les televisions locals puguin veure com s'internacionalitza l'accent municipal, l'accent de proximitat. El que fem a tots els pobles i ciutats de Catalunya no és només una cosa d'autoconsum, sinó és una cosa que s'exporta.